passió de la Mercè, marca temporada, cinc a aigua no puc fer els meus grans castells. Ben finet i cap amunt, sempre estic a punt. Tots volem descarregar la torre folrada, que la clàssica de vuit ja està superada. Ara toca assajar dimarts i divendres, ja veuràs que el resultat és prometedor. M'és igual si plou o no, oh, no tinc por. Potser som els més petits, gossos i enxaneta, quan creuem la Puigcedó ja tenim l'aleta. La baixada ben finets, anem com una fletxa, per descarregar els castells tocarem el cel. M'és igual si plou o no, no tinc por. No tinc por del 3, fer la torre és molt més fàcil que fer.